en aquest sentit, els hi puc anunciar que s'ha revisat el projecte de desdoblament de Campos a Llucmajor per tal d'analitzar si encara es podia redimensionar molt més aquest projecte i la conclusió és que poden reduir-lo en 10 metres lineals d'ample, passant d'una secció tipus de 54 en 82 metres a una secció tipus de 45 en 50 metres, és a dir, un estalvi de terreny d'entre 70.000 i 80.000 metres quadrats. De fet, la nova proposta de 45 en 50 metres serà 45 centímetres més petita que el desdoblament de la carretera de Manacor, que té 45 en 95 metres d'ample i quasi 20 metres més petita que la projectada pel PP la passada legislatura. El darrer desdoblament que se farà a Mallorca serà aquest. Per dos motius. Un, perquè el pla de carreteres no preveu el desdoblament fins a Santanyí, fins a Fodaní, fins a Manacor, no ho preveu. I per segon motiu, perquè se posarà i estarà amb un planejament superior en el planejament que fa el Consell de Mallorca, és a dir, el planejament, el pla immobiliari de les Illes Balears, expressament se prohibiran els desdoblaments a les Illes Balears. Per tant, crec que d'aquesta manera queda assegurat que no hi haurà més desdoblaments a Mallorca després del desdoblament de Campos Llucmajor. Quan la gent parla de la carretera de Manacor, jo mai he sentit a ningú parlar de l'autopista de Manacor. Mai. Mai? No ho veus. Però el que feia nosaltres té 45 centímetres menys que la carretera de Manacor. I resulta que el desdoblament de Campos és una autopista, però la carretera de Manacor és una carretera. Jo, posant-nos així,